el proper papa tindria que tenir present que Ratzinger, en el fons, tenia una part, dic jo, amb molt respecte, una part de raó. Perquè alguns celebren la litúrgia reformada d'una manera completament personal, sense tenir compte de les normes i amb una actitud, diguem, quasi com si es tractés d'una reunió d'amics que fem una festa. O sigui, no tenen en compte que la celebració litúrgica no és qualsevol cosa, és un sagrament de l'Església, és un signe sagrat que l'Església organitza. I al mateix temps podria a poc treure força a la part tradicionalista, perquè molts tradicionalistes no volen anar a una Eucaristia celebrada amb els nous llibres litúrgics perquè diuen que és una cosa sense substància, sense respecte del moment de pregària, etc. O sigui, certament allí tindria que intervenir, però potser, diguem, no com Ratzinger, que ha donat, només ha obert la porta, sinó intentar que les dues parts es trobin amb una litúrgia celebrada amb dignitat. Jo crec que una solució es podria trobar. El document que es diu el motu proprio Summorum Pontificum treu pràcticament als bisbes l'autoritat sobre aquest punt i deix que cada prevere pugui celebrar amb permís, amb una església amb permís del rector, pugui celebrar amb el missal anterior. Però, en un cert moment, diu, clar, el bisbe sempre és el superior, l'encarregat de vigilar la litúrgia. Per tant, enganxant-se en aquest principi, es podria tornar, es tindria que fer el primer pas aquest, tornar l'autoritat als bisbes, o sigui, que tot passés a través del bisbe. Els altres passos són molt delicats, perquè hi ha un gran sector conservador o tradicionalista, millor diguem així, com ells volen dir, que n'ha fet una bandera del tornar a la litúrgia anterior. I clar, això suposa un perill a la llarga. Tenim dues esglésies, una que a través de la litúrgia pràcticament critica el Concili Vaticà II, perquè això és el problema, i altres, en canvi, que fan una propaganda potser a vegades massa llançada del Vaticà II. O sigui, hi ha una reacció extremista d'una banda i de l'altra. Jo ho veig això a internet, al blog que tinc, moltes vegades es comença a discutir d'una manera ferotge, però dient-se tot el del món. Aquest document ha dividit i el papa el va publicar, ell diu, per unir, perquè aquests grups tradicionalistes estiguessin tranquils, però aquests grups han pres el document com una bandera i aleshores no en sortirem fàcilment. Algunes coses pendents amb el nou papa potser no seran pendents i no es podrà fer com es vulgui. Hi ha unes discussions, per exemple, en la traducció del missal al castellà, que tindrà conseqüències en el català, que al moment de la consagració es diu que Crist ha donat la seva sang per tots. El text de l'Evangeli diu per molts, i aquest papa, Benet XVI, vol que es torni al text de l'Evangeli. Quan era en llatí, ningú deia res, però en les nostres llengües dir per molts excloeix alguns. Aquest és un problema molt complicat, teològicament explicat, que no té res a veure amb la fe, però és l'idea de Ratzinger, que ha sigut amb les coses litúrgiques s'hi ha posat molt. Ara nosaltres creiem que el papa següent es podrà continuar com abans, esperem. També volia canviar la pau que es dona durant la missa, per Ratzinger, fer-ho abans de la comunió, diu que espera una mica d'ambient de recolliment,
i ho volia posar, inclús diuen, diuen al final de la missa, després de la missa. En canvi, nosaltres creiem que tot això no serà problema d'aquí en endavant. En les converses que vaig tenir amb ell, em criticava com alguns professors a Alemanya ensenyen, diu no preparen bé els estudiants, els futurs capellans, perquè en comptes d'explicar-los l'escriptura agafen un capítol i els expliquen fins al fons. Això és un mètode per especialistes, no per un que s'ha de formar totalment. I em criticava molts professors d'Alemanya. I en un cert moment li vaig dir, bueno, però hi ha alguns teòlegs equilibrats, Casper, que ara és cardenal. Diu, és una excepció. O sigui, és el caràcter una mica, una visió negativa. Quan l'11 d'octubre, va ser octubre, no l'aniversari del començament del concili, aquell discurs que va fer, jo de seguida el vaig criticar, aquí en una reunió que teníem, perquè cadascú va dir quina impressió teníem de la situació eclesial. Dic, per mi el papa, encara que vegi negre, ha de dir almenys quasi blanc. O sigui, si ell veu les coses molt negatives, no pot donar aquesta impressió a tota l'Església. El discurs, la primera part era tot negatiu, diu, fa 50 anys estàvem aquí tots contents, ara no tan contents, etc. Jo de seguida dic, no pot ser. Això jo atribueixo a la seva mentalitat teològica. És un gran teòleg, però és agustinià. El pessimisme agustinià el té al cap. Per tant, un gran home, un gran gentleman, un gran teòleg, però aquest pessimisme que té li porta a vegades a comunicar-lo als altres. Nella dedizione quotidiana, con spirito di fede. En general, la gent, diguem, els cristians, ho han viscut amb molta emoció. Jo he vist gent plorar a la plaça de Sant Pere l'altre dia, i quan el papa va agafar l'helicòpter, també a la plaça hi havia gent molt emocionada. A nivell eclesiàstic de cardenals, bisbes, preveres, hi ha hagut un grup que ho ha criticat. El papa no ha de renunciar, ha de portar la creu fins al final, aquella teoria de Joan Pau II. Perquè alguns tenen por que això sigui el començament d'una praxis que el papa estarà, diguem, obligat quasi per l'opinió general quan comenci a ser vell, no tingui forces, etc. Aleshores, el mitos de la persona sagrada del papa perd. En canvi, hi ha un grup, diguem, el grup més obert, el grup, diguem, més modern, que pensem que ha sigut molt interessant. Un escrit, un històric italià, diu la modernitat ha entrat al Vaticà. O sigui, l'episcopat de Benet XVI, l'episcopat a Roma i, diguem, que té influència en tota l'Església, és un servei, un ministeri. Per tant, quan no té ja ganes o, diguem, les forces per exercir el ministeri, és just que deixi el ministeri i un altre entri. No, jo em sento molt català, però s'ha de tenir en compte que quan un ha viscut 50 anys de professor aquí, jo escric els meus llibres i articles en italià, etc., doncs aquí tinc un ambient de treball encara. La prova és, a mi em van oferir, el pare Abella, el meu superior general, em va oferir tornar a Catalunya o quedar-me aquí, perquè ell diu, tu has estat sempre aquí. Dic, jo em quedo aquí.